Bon dia, em sentiu? Sí. Vale. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per haver vingut avui a la jornada número 34 de la nostra xarxa de museus locals. Estem molt contentes de que sigui 100% presencial, encara que mantenim una de les coses bones que ens ha portat aquesta crisi sanitària, que mantindrem el format online i virtual, i així podem arribar a més persones que puguin estar interessades en els temes que nosaltres habitualment tractem. Ja són 34 jornades, són molts temes que hem tractat i aquesta nova manera de fer ens ajuda que tot quedi al web, al nostre web, que aquesta sessió serà enregistrada i també podreu disposar de tots els continguts que avui es tractaran aquí. La jornada d'avui, com heu vist a tot arreu, porta el títol de Museus, conflictes i crisis humanitàries, el patrimoni com a eina de construcció massiva. També voldria, abans de començar, agrair la participació de tots els ponents i de la companyia teatral La Fam de la Fera, que al final de la jornada d'avui ens farà una petita representació. La jornada d'enguany, com el títol diu, pretén abordar com es pot actuar davant del conflicte i de les conseqüències que té, tant pel que fa a la salvaguarda dels béns patrimonials com a les iniciatives d'acció social i humanitària i a la tasca de reparació, memòria i educació per la pau. La guerra d'Ucraïna s'ha sumat a la llarga llista de conflictes bèl·lics i altres crisis humanitàries que agiten el planeta i que tenen greus conseqüències. I nosaltres penso que som persones privilegiades de no haver-ho de patir en primera persona. Segurament aquesta guerra és la que hem sentit més a prop i amb més possibilitat que ens pugui afectar d'una manera o una altra, no? I més amb el que ha passat ara fa molts pocs dies, que es va poder resoldre, però crec que és quan ens hem apropat una miqueta a com es poden sentir milers de persones arreu del món. En aquest context, els museus, com institucions que serveixen a la societat, no poden quedar-se neutrals, sinó que cal que tinguin un paper actiu i mantinguin el seu compromís amb la comunitat i amb la construcció de la comunitat basada en els valors de la pau. I hem de fer que el patrimoni sigui una eina de construcció massiva. Avui tractarem, des de diferents punts de vista, la manera com els museus poden intervenir durant i després dels conflictes i les crisis humanitàries. Abordarem, com he dit abans, la tasca de salvaguarda activa i de protecció dels béns patrimonials. També posarem sobre la taula diferents iniciatives d'acció social i humanitària que busquen donar resposta a les situacions extremes que viuen totes les persones vulnerades per aquestes situacions, sense oblidar en cap moment la tasca de reparació, memòria i educació per la pau. L'educació, sempre l'educació, és un gran element a tenir en compte. L'educació per la pau que porten a terme els museus situats en els llocs de conflicte. Al final, com a cloenda, us convidem a gaudir d'una proposta teatral, un espectacle que fa del teatre i la cultura un lloc de trobada i de convivència. Volia fer també un agraïment especial a la representant d'Ucraïna, Anastasia Cherenchenko, i també al de Polònia, Sebastian Chichotsky, que estarà present virtualment. També, com no, un gran agraïment al suport tècnic de tota la jornada, tant al suport extern de les empreses que ens ajuden i col·laboren, que són les empreses Simultània Interpretació, Oberon i Insitu, que és la que us heu trobat aquí a la porta, i especialment al suport intern de les tècniques, no només de l'Oficina d'Estudis i Recursos Culturals, que com sempre ens donen un suport incondicional, sinó també a les meves companyes, bueno, a Comunicació també, que estan per aquí, sempre ens acompanyen a tot arreu, i a les companyes de l'oficina, que sense cap de vosaltres això hagués estat possible. Recordar-vos que hi ha un hashtag de la jornada, que és jornada XML22, on podeu posar tots els comentaris, apreciacions, tot el que considereu. I abans de començar, volia, com sempre faig, comentar-vos qüestions logístiques i imprevistos. Aquesta vegada, els imprevistos que sempre passen, que acostumen a quedar darrere en el back office, us l'haig de comentar.
i és que el senyor Stone ha tingut un problema amb el seu vol, no va poder sortir ahir des de Londres, s'anirà incorporant o s'incorporarà quan arribi a Barcelona aquest matí i això ha fet que hi hagi un canvi en l'ordre de les intervencions i en les pauses. La part positiva és que la pausa de l'esmorzar serà una miqueta abans, a les 11, jo no sé vosaltres, jo ho agraeixo, i després la del dinar serà l'hora que estava prevista. I les intervencions doncs, es veuran lleugerament modificades perquè la seva intervenció serà a última hora del matí. O sigui, ho intentarem avançar tot una miqueta. També aquesta sessió, com he començat al principi, es desenvoluparà, bueno, s'està desenvolupant, saludo a les persones que ens estan veient des de la plataforma Zoom, i us demano que per una millor identificació poseu de forma clara el vostre nom i la institució a la que pertanyeu. Aquesta sessió serà enregistrada, estarà penjada a la pàgina web de l'OPC, OPC, Oficina de Patrimoni Cultural, per qui no estigui habituat a les sigles que utilitzem sempre. Disposem de traducció simultània, també a les persones que ens seguiu des de Zoom també disposeu d'aquesta opció. I per fer preguntes als convidats des del Zoom heu d'utilitzar la casella preguntes i respostes que està a la part inferior de la pantalla. Us demanem que, sisplau, no ho feu pel xat. Aquí a la sala, si teniu preguntes, hi ha un micro de sala que us facilitarem al final de cada intervenció i podeu participar-hi. I ara donem pas, si us sembla bé, a la primera ponència, Marc, Construir pau en un món de crisi. En Jordi Armadans Gil és politòleg, periodista, analista sobre conflictes i seguretat, activista per la pau i els drets humans. Analista i formador en qüestions de conflictes, pau i seguretat, ha treballat de director a la Fundació per la Pau i ha estat vinculat a diverses ONGs, campanyes i moviments socials a favor de la cultura de pau, els drets humans, la justícia global i la solidaritat. Com a representant de la societat civil, ha participat en diversos processos diplomàtics sobre desarmament i control d'armes a les Nacions Unides. Acaba de publicar el llibre, Pau, el valor de la vida als nostres dies. No tinc res més que dir, si us plau, i moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Bé, bon dia a totes i tots. Moltes gràcies per la vostra assistència i moltíssimes gràcies a l'Àrea de Cultura de la Diputació de Barcelona per, en el marc d'aquestes jornades, dedicar l'espai de reflexió a una cosa important, com és la cultura de pau, i invitar-me i tenir la possibilitat de compartir aquesta estona amb vosaltres. La veritat és que per mi els museus formen part doncs, dels espais de gaudi i d'aprenentatge permanent de la meva vida i, per tant, em sento molt honorat de compartir aquesta jornada amb vosaltres amb les coses que puc més o menys compartir una mica, que seria al voltant de com construir pau en un context de crisi. Certament portem una època en la qual les crisis se'ns van com superposant, no? És a dir, que encara pràcticament no hem deixat enrere els efectes de la crisi econòmica financera del 2008. Ja tenim noves crisis econòmiques sobre la taula, però, a més, no podem deixar d'oblidar en els darrers 6 o 7 anys, no? La crisi d'acollida de la població refugiada a Europa el 2015-2016 i que encara estem veient i patint les conseqüències, o la crisi de la pandèmia, o la guerra a Ucraïna, o, òbviament, doncs, la crisi climàtica que fa temps i temps i temps que tenim a sobre, però que no acabem tampoc d'afrontar com caldria, no? Per tant, una mica la sensació és que les crisis se'ns van com superposant i no acabem de resoldre en cap, i ja ens en ve una altra, no? que ens obliga a fixar l'atenció sobre aquesta nova. I en aquest sentit, bueno, una mica molta gent ha parlat, no? de que compartim un cert moment d'una certa angoixa per tot aquest tipus de crisis que es van obrint, que no acabem d'endreçar ni d'arreglar, i que, per tant, bé, és en aquest sentit doncs, una mica feixuc, diguéssim, doncs, quan parlem d'aquests temes. Però, en qualsevol cas, si és sempre positiu i necessari doncs, afrontar com construïm condicions de pau en aquest planeta, en aquest món i en aquesta nostra societat, encara més en el context actual. És a dir, que sigui difícil no vol dir que no sigui encara més necessari, més important i més vital per totes i tots. Per tant, des d'aquest punt de vista, doncs,
És d'agrair molt que la xarxa de museus doncs, es plantegi aquest debat avui dia. Abans d'entrar en una matèria molt profunda, jo entenc que totes i tots vosaltres, almenys la immensa majoria, estareu més versats en aquestes qüestions, però com que sempre hi ha una mica de marge de confusió terminològica en alguns dels termes dels quals parlarem, doncs deixem una primera reflexió, una primera precisió conceptual sobre alguns dels temes i dels termes que anem abordant avui. El primer és sobre la pau. Quan estem veient escenes de bombardejos, escenes d'atacs sobre la població civil, tots i totes entenem perfectament que això no és pau i que, per tant, d'alguna manera, la pau passa per superar aquests estadis de guerra oberta, de violència, etcètera, etcètera. Passa també, sense anar fent moltes elucubracions i moltes anàlisis tècniques i intel·lectuals, d'una forma estrictament intuïtiva, també totes i tots veiem que la pau és alguna cosa més que la superació d'aquests estadis de violència, d'aquests esclats de guerra o de violència física. No? Podem imaginar perfectament societats en les quals, que han existit de fet, en les quals una petitíssima part de la població viu perfectament a cost de rei, diguéssim, a costa de l'explotació de l'absoluta majoria de la població i que o bé per inèrcia, o bé per tradició, o bé perquè sempre ha estat així, o bé perquè d'alguna manera no el mires cap altra alternativa, la gent accepta resignadament aquesta situació d'explotació. Llavors, des d'un punt de vista formal, podríem veure que en aquesta societat no hi ha desordre, no hi ha crisi, no hi ha revolta, no hi ha violència repressiva i, per tant, podríem pensar que és una societat en pau. Però ningú entendrà o comprendrà que una societat esclavista o una societat que explota la majoria absoluta de la població és una societat que es pot dir que sigui una societat pacífica. Això vol dir que, en el fons, ja de forma intuïtiva associem la pau a valors com la justícia, com la dignitat, com la llibertat, com els drets humans, i que, per tant, d'alguna manera, sense entrar, insisteixo, en moltes elucubracions intel·lectuals, ja entenem que la pau és alguna cosa més que absència de violència, que absència de guerra. Que, per tant, podríem parlar de pau negativa, de pau positiva, però bueno, això són definicions més tècniques que no em semblen molt necessàries. Però el que està clar és que quan parlem de pau tenim aquesta visió més completa en la qual aspirem a un món en el qual doncs, on hi hagi aquests escenaris de violència física contra les persones i les comunitats, però que també a la vegada hi hagi espais de dignitat humana plenament reconeguts i recuperats. No? I per tant, en aquest sentit, podríem dir que la mirada de pau és molt completa, però també és molt més ambiciosa i per tant és molt més de feina, provoca molta més feina que si ens dediquéssim estrictament al que seria una definició més reduïda de pau. No? També sense entrar-hi molt, però penso que és important, de la mateixa manera que la pau la podem concebre amb aquestes dues anelles, una més reduïda i una anella més ampla, també la violència la podíem entendre com la podíem desgranar en diverses violències i d'alguna manera és important per precisar moltes coses. No? Està clar que quan veiem doncs, això, doncs, un bombardeig o un atemptat o un assassinat de violència masclista, coses d'aquest tipus, tots entenem clarament que és violència, que seria violència física, violència directa, però també hi ha situacions en el nostre món que podem concebre com a violència, encara que no siguin un acte concret d'una persona sobre una altra o d'un grup sobre un altre, però sí com a resultat d'una sèrie de coses que tenim definides. No? Un cas paradigmàtic de violència estructural, que és això que estic parlant ara, és la fam al món. És un cas claríssim. No? Sabem que 2.300.000 nens i nenes menors de 5 anys, és a dir, per tant, una part molt petita de la població, però 2.300.000 nens i nenes menors de 5 anys moren cada any al planeta per manca d'alimentació, per manca d'aliments suficients per poder sobreviure. En un món, com sabeu, en el qual tenim suficient capacitat tècnica, humana, econòmica i alimentària per proveir alimentació per a tothom. Per tant, si al final això no acaba passant, si al final no tota la població pot accedir a uns mínims de menjar, és perquè tenim el món muntat d'una manera que no prioritzem de forma efectiva el proveïment de l'alimentació com un dret fonamental per tota la població mundial.
No és perquè no sigui possible, és perquè no ho hem prioritzat, tal com estem organitzats políticament, econòmicament, a nivell de valors, el que sigui, no s'acaba de prioritzar i no s'acaba d'exercir aquest dret. No? Això ho podem entendre com a violència estructural, en la mesura que una cosa que unes morts que podríem evitar no ho acabem de fer. I, per tant, en aquest sentit, el concepte de violència estructural ens serveix també per identificar aquelles situacions d'injustícia que podrien ser resoltes però que no són resoltes i que, precisament perquè no són resoltes, provoquen la mort de moltíssimes persones arreu del planeta. De fet, si ho mirem comparativament, les morts per violència estructural avui dia són molt superiors a les morts per violència física. Si mirem les darreres xifres de morts per violència armada al món, que inclou conflictes armats i també inclou situacions que no són conflicte armat, però sí que hi ha violència armada, parlaríem de més de 500.000 persones que perden la vida cada any per violència armada, que és una xifra esfereïdora, efectivament. Però us acabo de parlar de 2.300.000 nens i nenes de menors de 5 anys que moren cada any per manca d'alimentació. Per tant, la violència estructural, en el fons, massacra moltes més persones que la violència física en el nostre món d'avui dia. I, per tant, des d'una perspectiva de treballar per la pau, treballar per preservar la vida, treballar per tenir cura de la vida humana, ens hem de preocupar d'aquestes dues dimensions de la violència, no només de la física, sinó també de l'estructural. Com a agent de museus i agent de l'àmbit de la cultura, finalment, també esmentar la violència cultural, o a mi m'agrada més dir cultura de violència, que finalment és quan en una societat, en un entorn, donem per bona, donem per inevitable, donem per acceptable, donem per positiva en darrer terme, la violència, i que, per tant, en la mesura que l'acceptem, doncs, d'alguna manera, doncs, transigim amb els seus impactes. Considerem que no és tan greu els seus impactes perquè la donem per bona, la donem per inevitable, per necessària, etc. Mentre que l'aposta per la cultura de pau parteix d'un precepte absolutament contrari, que és rebutjar la violència de principi i a partir d'aquí construir tot el que sigui possible a nivell d'alternatives. Per tant, treballar per la pau vol dir erradicar la violència física, superar aquesta violència estructural i substituir aquesta cultura de violència. No? Això són, molt resumidament, serien els tres grans reptes del treball per la pau i que en el nostre món d'avui dia els tres apliquen claríssimament, diguéssim, vull dir que no n'hi ha cap que no calgui afrontar. I una última precisió terminològica a la crida de la jornada que feu, no? que parlem, es parla de conflictes, seria bo també precisar conflicte és una paraula que es fa servir moltíssim i té diverses excepcions, però sobretot no hauríem de confondre que el treball per la pau no passa per erradicar els conflictes. Els conflictes, finalment, en societats humanes, en famílies, allà on hi hagi persones, els conflictes que són discrepàncies sobre coses fonamentals entre diverses persones, és una cosa que, com sabem, i hem experimentat mil vegades a nivell personal i interpersonal, són coses inevitables. L'experiència humana va associada a l'aparició de conflictes, a discrepàncies importants entre persones i grups humans. Per tant, no ens hem d'obcecar en un món o una vida sense conflictes. El que hem de treballar és perquè aquests conflictes s'abordin d'una altra manera, es gestionin d'una altra manera. No s'abordin amb una dinàmica d'exclusió, no s'intentin resoldre amb violència o amb aniquilació de l'altre, sinó que s'intentin abordar doncs, amb diàleg, amb negociació, amb escolta, amb participació col·lectiva, d'alguna manera doncs, amb una resolució molt més satisfactòria per a totes i tots. Al final, es poden fer moltíssimes crítiques de la violència, però una de les més eficaces i clares és que tot allò que es resol, entre cometes, amb violència, s'ha de mantenir en violència. Per tant, és una resolució molt escassa, més enllà de la injustícia que provoca i del dolor que provoca. En termes de resolució d'un conflicte, és una eina molt poc eficaç i molt poc sostenible, perquè tot allò que s'ha abordat amb violència s'ha de mantenir amb més violència i, per tant, en el fons, no s'ha trobat un nou encaix i una nova resolució. En el context del qual estem avui dia, que tenim una guerra a Europa i tenim també, tot s'ha de dir, quasi 50 conflictes armats més oberts al món, això tampoc no hauríem d'oblidar,
ens toca parlar de guerra. No? La guerra és un fenomen que ens afecta i que tenim a prop i que defineix, malauradament, la condició de molts milions de persones arreu del planeta. Les guerres han canviat molt en el darrer segle. És a dir, que si penséssim doncs, fa 100 anys, en general, la concepció d'una guerra era doncs, enfrontament entre dos estats o diversos estats en els quals s'enfrontaven les seves forces regulars, els seus exèrcits, com entenem popularment. I, bueno, d'alguna manera, aquest era l'escenari del que suposava la guerra fa 100 anys. Avui dia, la pràctica totalitat de conflictes armats, i de fet el conflicte a Ucraïna n'és una excepció bastant notable, però la pràctica totalitat dels conflictes armats són conflictes dins de les mateixes fronteres d'un mateix estat, i en el qual hi ha molts actors armats en joc. És a dir, no es tracta de dos exèrcits que s'enfronten en un camp de batalla, sinó que hi ha l'exèrcit regular de l'Estat, però hi ha un grup d'oposició armat, hi ha un altre grup armat, hi ha grups criminals que dins del caos de la violència també tenen la seva agenda particular. Hi ha una pleia d'actors armats que actuen en moltes situacions. No? I, per tant, són conflictes interioritzats amb molts actors armats i en els quals una de les grans diferències respecte a les guerres històriques, que tampoc no és que fos molt diferent, però en qualsevol cas una de les grans especificitats, és que la població civil ha esdevingut avui dia una de les principals afectades dels impactes de la guerra. Històricament eren els soldats que anaven al front els que patien els principals impactes d'una guerra, i avui dia és la població civil qui clarament pateix més els impactes d'aquestes guerres que us dic que, bueno, que són molt més interioritzades, en què hi ha actors armats molt diminuts però que es mouen molt fàcilment pel territori, que no tenen grans capacitats tecnològiques però que sí tenen capacitat d'assetjar o d'intimidar o de terroritzar la població que volen atacar, etcètera, etcètera. No? I per tant, encara que si miréssim l'evolució del nombre de morts per conflictes armats en els darrers 100 anys ha baixat molt clarament el nombre de persones mortes per conflictes armats, en la mesura que impacta molt més severament sobre la població civil, ens ha de preocupar moltíssim, perquè efectivament vol dir que les principals víctimes dels conflictes armats d'avui dia són persones que no tenen cap responsabilitat, cap mena de decisió, cap presa de decisió sobre aquests conflictes i els estan patint clarament i durament en sang pròpia. Per tant, en aquest sentit, no ens hem de deixar emmirallar per aquesta idea de que hi ha menys morts per conflictes armats, perquè probablement totes les morts són injustes, però les persones que no tenen cap participació, ni cap voluntat, ni cap decisió en una guerra, encara és més injust que acabin perdent la vida. No? En qualsevol cas, més enllà d'aquestes tendències, d'aquestes evolucions, d'aquestes diverses maneres de fer la guerra durant aquests anys, el que està clar és que guerres noves, guerres velles, guerres més clàssiques, guerres més híbrides, al final qualsevol guerra té uns impactes molt similars. En primer lloc, òbviament, la destrucció de vides humanes i l'impacte sever que això suposa sobre les famílies i sobre els llaços de convivència d'aquestes persones que han perdut la vida. Les persones, òbviament, ferides, que no només és un dany personal evident i per la família, sinó també en termes de salut pública, l'impacte de totes aquestes persones ferides en una societat, a vegades, doncs, amb economia escassa o precària, tot el que suposa a nivell de manteniment i atenció mèdica doncs, a persones que han quedat afectades en un conflicte. No? Òbviament, també podem parlar d'impactes com la destrucció. Tots hem vist imatges de la guerra ucraïna, però, per exemple, la guerra de Síria, no? En la qual es veuen ciutats senceres absolutament destruïdes, absolutament devastades, que no queda cap edifici en peu. Bé, doncs aquesta destrucció absoluta de tot, de cases, però també d'equipaments, de museus, d'escoles, d'hospitals, no? Doncs és una de les conseqüències dels impactes més clàssics i més brutals d'una guerra. També la contaminació mediambiental, depèn dels tipus d'armes que es fan servir, doncs hi ha armes que tenen conseqüències en l'agricultura, en el cicle ambiental i que, per tant, tenen un impacte en la salut pública allargat en el temps. De fet, per exemple, encara ara, en els darrers anys, s'han descobert efectes, per exemple, de les bombes nuclears d'Hiroshima i Nagasaki sobre la població del Japó. En els darrers 10 anys encara s'han trobat
alguns impactes en la salut derivats de l'explosió nuclear del 1945. Per tant, a vegades els impactes ambientals i en salut pública de les armes són realment impressionants i van molt més enllà del moment en el qual esclaten o del moment en el qual es fan servir. No? Un altre impacte brutal de les guerres és la gent que intenta fugir d'aquestes guerres. Hi ha la gent que les pateix i que, bueno, que perd la vida en unes guerres d'aquestes, però hi ha la gent que intenta fugir d'aquest horror i anar a parar a un lloc on puguin ser acollits i mirar de sobreviure davant d'aquesta situació. Fa 12 anys, l'anterior secretari general de Nacions Unides, Ban Ki-moon, davant les xifres que l'ACNUR donava del nombre de persones refugiades i desplaçades al món, tenint en compte que era una xifra que havia crescut, va advertir la comunitat internacional de que calia fer alguna cosa, que no podia ser que restessin passius davant d'aquesta onada, d'aquest creixement espectacular de persones que fugien de l'horror. Això va dir el 2010, quan la xifra de persones refugiades i desplaçades al món eren 43 milions de persones, que és una xifra brutal. El problema és que avui dia hem més que duplicat aquesta xifra. Avui dia estem parlant de 100 milions de persones desplaçades i refugiades al món. És una xifra absolutament rècord, que mai s'havia aconseguit. Portem anys fent rècord d'aquesta xifra, és a dir, cada any la xifra que surt és més superior a l'anterior i, per tant, vol dir que estem en un context, en una dècada, en una dinàmica de creixement dels conflictes, d'impactes dels conflictes sobre la població i, òbviament, amb uns impactes en el futur notables, perquè encara que aconseguíssim aturar totes les guerres d'avui dia, encara que aconseguíssim restablir moltes situacions que avui dia estan impossibles de permetre el retorn de la gent, no? Imagineu-vos aquests 100 milions de persones que estan fent una vida excepcional, dura, allunyada de casa seva, de la seva gent, de la seva realitat, de la seva vida, amb una mena d'espai temporal, no? Penjat, no? Sense acabar de treballar, sense acabar d'estudiar els nens i nenes, sense fer la vida que haurien de fer. Tot això, encara que demà poguessin recuperar la seva vida anterior, ens podem imaginar que no seria bufar i fer ampolles, no seria tornar abans com si no hagués passat res. No? L'impacte de 3, 4, 5, 6, 7 anys d'impacte en les vides d'aquestes persones és terrorífic i d'alguna manera ja podria imaginar que no tothom d'aquests 100 milions de persones recuperaran l'estabilitat emocional bàsica que necessitaven per viure i conviure. No? I per tant, encara que no en siguem conscients, estem projectant problemes en el futur amb totes les persones que estan al marge de la vida normal que haurien de fer i que se senten una mica, literalment i certament, se senten una mica desemparades en aquest món. No? Per tant, doncs, el creixement de la població refugiada desplaçada és un altre impacte sever de les guerres que ens hauria de preocupar moltíssim. No? Hi ha finalment un altre, bueno, hi ha molts més impactes, però hi ha un altre impacte també espectacular, duríssim, severíssim de les guerres, que té a veure amb una cosa molt intangible, amb una cosa que no és física, amb una cosa que no és palpable físicament. No? De fet, tota la destrucció que podem imaginar de les guerres, una part d'aquesta destrucció, amb diners i amb temps, es pot refer. És a dir, una ciutat devastada la pots reconstruir. Una escola destruïda la pots refer. Habitatges que no existeixen es poden doncs, tornar a fer. Però hi ha coses que són molt més difícils, per més diners i per més temps que hi aboquis, són molt més difícils, com és els llaços de convivència, els llaços de germanor entre les persones que han patit una guerra. Això és probablement el més devastador d'una guerra, el fet de que persones que ja potser fa 20, 25, 30 anys que ja han superat un escenari de guerra, malgrat tot, en el seu dia a dia, no han recuperat la convivència que tenien abans. L'odi, l'impacte de la violència, els greuges, tot el dolor i el patiment que s'ha infligit ha provocat un abisme de relació entre persones i grups humans que fa que encara que no hi hagi guerra, no es pot parlar en cap cas de pau, o almenys no es pot parlar de convivència perquè efectivament no s'ha reconstruït. No? I segurament la destrucció d'aquest tel de convivència entre les persones i grups humans és probablement el més difícil de reconstruir de qualsevol guerra, en qualsevol escenari de violència. I per això, per totes les coses que hem dit abans, dels impactes severs de les guerres, però també per aquesta,
Per això és tan i tan profundament responsable qui promou la guerra, qui l'encapçala, qui la lidera, qui l'alimenta, perquè està produint tots aquests efectes i està produint encara més aquestes dificultats de convivència per generacions i generacions futures. No? I això, tots aquells líders que d'alguna manera juguen frívolament amb la guerra n'haurien de ser molt conscients, perquè el que estan fent és realment provocar molts i molts i molts desastres en clau humana profunda. Quines coses, des de la reflexió de l'àmbit de pau, de la investigació per la pau, de l'educació per la pau, ens podem plantejar o podem considerar que caldria doncs, anar fent, o ja fa temps d'anar fent, no? Per, d'alguna manera, doncs, construir un món en pau, construir un món amb més condicions de pau, que ens allunyi d'aquests escenaris de violència física, de violència estructural que patim avui dia. No? Realment serien moltíssimes coses, no pretenc dir-les totes, òbviament, però sí que la meva manera de veure les agruparé en quatre grans àmbits de feina, per dir-ho de manera, que ens tocaria fer. No? Serien el canvi de valors, el canvi de pràctiques, el canvi de polítiques i el canvi d'estructures. Penso que amb aquests quatre elements, d'alguna manera, doncs tenim en compte bona part de les coses que cal abordar i que cal fer. No? Canvi de valors, si tenim un món en el qual la cultura de violència és una cultura que, tot i no ser absoluta ni ser 100% homògena, sí que d'alguna manera és una cultura bastant establerta, és a dir, encara els estats entenen que en les seves relacions internacionals la violència és una eina que poden fer servir i la fan servir. Per tant, d'alguna manera, des d'un punt de vista global, podem dir que la cultura de violència bueno, encara està massa instal·lada i, per tant, en aquest sentit, tot el que sigui treballar, i òbviament aquest reflex de la cultura de violència global té un reflex en les relacions personals, en les relacions interpersonals i en les relacions socials, òbviament. És a dir, que les legitimacions de la cultura de violència s'apliquen a tot arreu i, per tant, en aquest sentit, treballar per deconstruir aquesta cultura de violència i consolidar, afermar, ampliar, eixamplar el radi d'acció de la cultura de pau és un repte imprescindible, importantíssim i que vosaltres, com a persones de museus, doncs ja feu moltíssima feina en aquest sentit, de reflexionar sobre la nostra condició, de recordar tot allò que a vegades hem fet de bé, però també tot allò que a vegades hem fet de malament, de tenir cura del patrimoni, de tenir cura d'aquelles troballes, recerques i d'aquella part creativa de la condició humana. Bé, doncs tot això, donar valor a tot allò que les persones hem estat capaces de fer en termes de viure, conviure i crear, doncs són coses que ens apunten a aquella part positiva de la condició humana que hem de reforçar i hem de consolidar. Però en qualsevol cas, totes les tasques educatives que ens podem imaginar que reforcin aquesta mirada crítica cap a la violència i que reforcin aquesta mirada sobre com construir cultura de pau, sobre com rebutjar la violència, sobre com afermar la no violència, els drets humans, la justícia, etc., doncs és una tasca imprescindible que ens cal molt i molt de fer. Pel que fa al canvi de pràctiques, és evidentíssim. Necessitem personalment, socialment i col·lectivament aprendre a concebre i abordar els conflictes d'una altra manera. Abans una mica ja ho hem esmentat. Els conflictes, en la mesura que els tenim i els tindrem, ens han d'ocupar a veure com nosaltres interaccionem amb aquests conflictes, com ens situem davant d'aquests conflictes, com podem mirar de donar resposta positiva i creativa i transformadora a aquests conflictes i com podem entendre que la millor manera d'abordar els conflictes és una manera que no doni insatisfacció, injustícia o, òbviament, violència a les persones que estan participant en aquesta situació conflictiva. No? I això és un aprenentatge que, si ens hi fixem, més enllà del que passi al món, podem fer cada un de nosaltres en el nostre entorn més immediat. Nosaltres, qualsevol de nosaltres a la nostra vida, laboral, familiar, personal, tenim mil oportunitats d'assajar, de provar, de conèixer-nos i de conèixer l'entorn i de veure com afrontem les situacions conflictives que ens hem trobat. I, per tant, en aquest sentit, insisteixo, més enllà de com vagi el món, nosaltres podem ser agents actius, de promotors de cultura de pau
i de promotors de resoldre els conflictes d'una altra manera, perquè en el nostre entorn immediat això ho podem fer i ens compet perfectament. No? L'altra gran part seria el canvi de polítiques, i això és una cosa que podríem fer una llista llarguíssima en aquí, però sobretot la reflexió principal és si tenim un món amb una cinquantena de conflictes armats oberts, si tenim aquest creixement de persones mortes en conflicte, aquest creixement de persones desplaçades i refugiades, si tenim totes aquestes situacions de violència estructural que provoquen mort en tanta gent, vol dir que les polítiques que estem fent o no estan ben enfocades, o no tenen ben prioritzats els valors que haurien de ser prioritaris, o directament són absolutament ineficaces. Però, en tot cas, ha d'haver-hi un canvi en les polítiques que operen en aquest món, per part de governs, per part de comunitat internacional, per part d'organismes, perquè està clar que els resultats que es deriven d'aquestes polítiques són bastant nefastos en termes de construcció de pau i en termes de defensa dels drets humans de totes les persones arreu del planeta. Per tant, si això és així, urgeix realment aquest canvi de polítiques, aquesta autocrítica severa sobre quines decisions polítiques, amb quines prioritats, amb quines ambicions s'estan prenent i s'estan fent. No? En aquest sentit, està clar que hauríem de tenir una política molt més activa de prevenció dels conflictes. És una cosa que en l'àmbit mèdic totes i tots entenem. Entenem perfectament que és millor no arribar a una situació crítica en la qual t'hagin d'operar d'urgència i en la qual els escenaris de sortida siguin molt complicats, i que és millor doncs, tenir un tipus de cura, un tipus d'hàbits, no?, que et permetin evitar aquestes situacions de risc extrem. No? Doncs això que entenem perfectament a nivell de la nostra salut també és a nivell planetari, és a dir, que hem de prevenir les situacions de risc, de conflicte, de crisis, perquè si esperem que sorgeixin, tenim molt poca capacitat per fer les coses. Quan hi ha una crisi humanitària severa per una sequera, per una situació doncs, de falta d'alimentació, en el moment s'ha de fer alguna cosa, però és molt més important evitar arribar a aquesta situació extrema. Quan esclata un conflicte armat, s'han de fer coses, però és molt més important evitar que arribi aquest conflicte armat perquè ens haurem estalviat moltes morts i molta destrucció pel camí. Per tant, la prevenció i l'anticipació de conflictes i de situacions de crisi és realment importantíssim i no ho acabem de fer prou. No tenim prou organismes que es dediquin a aquestes tasques i això és una cosa que hauríem de prioritzar molt més i de forma molt més efectiva. I, de fet, de l'anàlisi de prevenció de conflictes també en trauríem pistes sobre polítiques que, per moltes raons, hauríem de fer, però en qualsevol cas també, en aquest sentit, són rellevants. No? No podem pretendre tenir un món ordenat, pacífic, estable, amb els nivells de desigualtat, d'injustícia, de violència estructural que esmentàvem abans tan severs. No? És a dir, que si permetem que hi hagi milions de persones que les seves vides queden trinxades perquè no ens preocupem d'un mínim benestar per tota la població, doncs, òbviament, les situacions de crisi, de severitat de moltes coses es perpetuaran i, per tant, en aquest sentit, lluitar contra la injustícia, lluitar contra les desigualtats, tenir un món en el qual els drets humans més bàsics i fonamentals siguin garantits és absolutament necessari i importantíssim. I tot allò que fem avui per garantir aquestes situacions de justícia i de drets humans seran inversions també per evitar crisis, guerres, conflictes, etcètera, etcètera, l'endemà. Per tant, és una doble inversió. És una inversió per garantir millor la vida d'avui dia de molta gent, però també per evitar escenaris de futur de crisi que, si no ho fem, doncs, que clarament podrem tenir. En aquest sentit, òbviament, la defensa dels drets humans i la promoció dels drets humans és importantíssim, és una cosa que els estats no fan prou. De fet, molts estats practiquen la vulneració sistemàtica dels drets humans o fan la vista grossa a la vulneració de drets humans d'altres estats. Ho veiem constantment en mil casos, no m'hi estendré, però hem vist com a vegades hi ha governs que posen el crit al cel per una situació de drets humans i després fan negocis amb dictadures i amb criminals de guerra sense cap mena d'importància. Estem veient el Mundial també que està havent-hi a Qatar. Bueno, mil coses que podríem esmentar, malauradament són moltíssimes, en les quals ens demostra que els drets humans, la defensa dels drets humans no acaba de ser una prioritat per part de governs i, per tant, això no ens ha d'estranyar. Si no és una prioritat per part dels governs, no ens ha d'estranyar que les vulneracions de drets humans estiguin a l'ordre del dia. Amb una política molt més activa i ferma de defensa dels drets humans, potser, probablement, les vulneracions de drets humans no estarien
tan greus, ni tan urgents, ni tan nombroses com són avui dia. No? Per tant, també aquesta política de defensa dels drets humans és important. Tampoc sense entrar en detall de tot això, però sí que esmentar que si portem... Tenim un món altíssimament militaritzat en termes de despesa militar, que la xifra de 2021, abans de la guerra a Ucraïna, era de 2 bilions de dòlars anuals, la xifra més alta que mai s'ha aconseguit des de 1988. I us podeu imaginar que a finals de 2022, amb tots els increments de pressupostos que s'han confirmat per part de molts governs, la despesa militar encara serà molt més alta que aquesta xifra. Doncs si portem dues dècades pujant la despesa militar, hem incrementat els conflictes armats, tenim totes aquestes vulneracions de drets humans, tenim tot aquest impacte sever en persones mortes i en persones refugiades i desplaçades, jo crec que honestament, des d'un punt de vista analític, cal preguntar-se si la construcció, la preparació i l'inflació d'aquesta maquinària bèl·lica ens porta alguna cosa en termes de seguretat o justament ens porta al contrari, ens porta un món inflamat, un món violent i un món injust. I per tant, en aquest sentit, desarmar i desmilitaritzar hauria de ser també una altra de les polítiques imprescindibles si aspirem a un món més pacífic i més just que el que tenim. I el canvi d'estructures, aquesta és l'altra quarta part, l'altra quarta pota important, que té a veure amb una cosa òbvia que totes i tots sabem, però que no s'acaba d'abordar i que és important abordar. I és que tenim un món en el qual hi ha actors de tota mena que intervenen a l'escena global, però no tenim un sistema de governança mundial democràtica mínimament sòlida i mínimament seriosa. És un contrasentit absolut, perquè és com si a nivell de dins d'un país tots tenim molt clar, no? En un país democràtic, doncs tots anem fent les nostres coses, hi ha uns poders públics que organitzen la part de la gestió pública, hi ha uns organismes judicials que quan algú doncs, se salta la llei analitzen el que ha passat i prenen les seves decisions. Hi ha una sèrie d'organismes que fan que d'alguna manera totes les accions quedin amb responsabilitat i d'alguna manera doncs, quedin garantides que no hi ha impunitat, diguéssim, davant dels actes que es cometen dins d'un país. Però això a nivell global no passa. A nivell global doncs, es fan guerres, es fan agressions, es fan vulneracions de drets humans i no hi ha un sistema de governança prou suficientment sòlid, no hi ha un sistema de justícia internacional que velli pels drets humans i per la pau. I per tant, en aquest sentit, estem una mica, com podríem dir, a les beceroles, diguéssim, del que seria l'organització col·lectiva a nivell mundial. I això, mentre sigui així, mentre les potències no acceptin cedir sobirania perquè els organismes globals de caire democràtic puguin, d'alguna manera, prendre part en els assumptes globals, doncs estarem una mica a la intempèrie. I això és una cosa que hem de tenir molt present i hem d'abordar. De fet, moltes vegades que es qüestiona que les Nacions Unides fa poc o no fa massa o fa malament, no hem d'oblidar que les Nacions Unides finalment fan allò que els estats i les potències els permet, li permet que faci. I per tant, en aquest sentit, les crítiques a les Nacions Unides s'haurien d'enfocar cap als estats i les potències que són els que realment deixen joc o no deixen joc perquè organismes internacionals puguin fer la feina que han de fer. Finalment, ara no tinc l'hora, però crec que més o menys ja hauria d'anar acabant. L'última part que us volia dir sobre el que seria, malgrat tot aquest context, malgrat tota aquesta realitat, malgrat tots aquests reptes i crisis superposades que tenim a sobre, un missatge claríssim. És a dir, a la vegada que hem de ser molt honestos amb les coses que no funcionen d'aquest món i amb els reptes que tenim i amb la necessitat d'actuar i amb la necessitat de canviar les coses urgent, pràcticament diria, està clar que també és veritat que amb la força de la ciutadania, amb la implicació d'institucions responsables, hem aconseguit moltíssimes coses que semblaven impensables fa anys. No? És a dir, que el nivell de coses que brutalment no funcionen i que són molt brutals no ens ha de fer invisibilitzar totes aquelles coses que hem estat capaços de crear en termes de condicions de justícia, de participació democràtica, de drets humans, etcètera, etcètera. No? Bueno, hi ha milions de coses que podíem esmentar. És a dir, que des de... Bueno, no sé si hauria de dir-ho això a nivell personal, però recordo clarament ma mare, com moltes generacions de dones de la seva edat,
que no van poder estudiar el que haguessin pogut desitjar estudiar, no van poder crear el seu futur professional com haguessin volgut, perquè tenien un lloc reservat en clau social, no? Que era doncs, dedicar-se a les coses de la llar, diguéssim, no? I que, per tant, no calia que anés a estudiar. Ella i moltes altres dones com ella, de la seva generació, doncs això va ser una privació absoluta de drets, de llibertats i d'oportunitats, que, sortosament, avui dia, a la universitat hi ha moltíssimes noies i dones que estan prenent part i que defineixen el nostre futur, no? I la revolta feminista que hem vist els darrers anys és una revolta que no s'esperava, que ningú anticipava, però que s'ha produït i que està canviant moltíssimes coses de percepció, de cultura de violència contra les dones, però també de la dignitat humana fonamental, no? I, per tant, en aquest sentit, coses que no preveiem estan passant, que són molt positives, i moltes més coses que no preveiem han de passar encara més positivament. Al final, moltes d'aquelles coses que d'alguna manera podem valorar positivament que han passat, veiem al darrere que hi ha hagut una presa de consciència, que hi ha hagut una mobilització i que hi ha hagut actuacions responsables per part d'institucions de tot nivell, no? Quan això ha passat, una presa de consciència social, una mobilització ciutadana i una presa de consciència per part d'organismes i institucions, les coses han pogut avançar en clau de pau i en clau de drets humans, no? En l'àmbit fins i tot de la pau, que és potser l'àmbit més difícil, l'àmbit més dur, l'àmbit que tothom pensa que no hi ha res a fer o que costa tot molt avançar, doncs deixeu-me dir també dos exemples entre moltíssims que podria dir. Jo em vaig fer objector de consciència quan era molt jove, en un context en el qual hi havia una llei sortida de la Constitució espanyola que permetia l'objecció, però era un tema que no estava ni previst, ni regulat, ni gestionat. Era un caos, bàsicament, i eren molt pocs els que ens vam fer objectors, però això va anar creixent, fins que l'any 96 el servei militar obligatori doncs es va passar a ser un servei militar professional. I això vol dir que tota l'oposició al servei militar que hi havia hagut per part de molts joves va arribar a un punt que va fer insostenible la gestió del servei militar tal com s'havia gestionat. Això no vull dir que sigui la solució al món, evidentment, eh? És una part molt petita, no soluciona pas res, els exèrcits continuen existint i es continuen fent guerres, però el fet de que moltíssima gent s'oposés a participar de la preparació de la guerra va ser un efecte disruptiu que inicialment semblava una cosa absolutament marginal i al final va ser tan prou gruixuda com perquè l'Estat es veiés obligat a reaccionar. I us asseguro que el PPB-UNCA, que algunes i alguns potser coneixereu, quan l'any 71 es va declarar objecte de consciència, ningú del seu entorn, per més que l'animés, devia pensar que al cap de 25 anys el servei militar deixaria de ser obligatori a l'Estat espanyol. I quan ell doncs, va començar amb el seu compromís ferm, va ser una punta entre moltes altres puntes que va generar aquest canvi. Però si anem a l'escena internacional, bueno, hi ha moltes coses també que penso que podríem destacar, no? En els darrers 25 anys hi ha hagut acords de desarmament i acords de control d'armes que, malgrat totes aquestes situacions que estem dient, s'han aconseguit d'imposar, s'han aconseguit d'impulsar i s'han aconseguit que acabin sent llei internacional. I si em permeteu un exemple de tots, perquè és el més paradigmàtic i a més compleix 25 anys, és el tractat contra les mines antipersona, que algunes i alguns tindreu present, que era aquell artefacte que molt barat, molt fàcil de muntar i transportar, però terriblement devastador sobre la vida de milions de persones per les terribles conseqüències que suposava i perquè encara ara, que les mines estan erradicades, continuen morint persones per impacte de mines perquè costa molt de desmantellar i de desactivar. Però si en el món d'avui dia no es fabriquen mines antipersona, no es fan servir mines antipersona, no es venen i no s'usen en els camps de batalla, és perquè la mobilització internacional de la ciutadania va aconseguir un tractat que prohibís aquestes mines contra els interessos de la indústria militar i contra la resistència de molts estats que no es volia que es prohibís aquest tipus d'armament. Senzillament és un exemple entre molts, però és un exemple que demostra que efectivament obrir espais de pau, construir espais de pau, és possible, cal que ens hi posem, cal que ho vulguem, cal que hi hagi voluntat ciutadana i política, però en tot cas és possible. I per tant, en aquest sentit, ningú es pensi que d'això que hem parlat no s'hi pot fer res, s'hi pot fer moltíssim i el que passa és que ens hi hem de posar. I res més, en tant que persones
compromeses i actives en l'àmbit dels museus. Agrair-vos la vostra feina i sé que moltes i molts en sou clarament i esteu clarament compromesos també, però en tot cas invitar-vos a que us comprometeu també activament amb la construcció d'una cultura de pau i de la defensa dels drets humans i a tenir cura de la vida humana en un món que no ho acaba de fer prou bé encara avui dia. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Ara, bueno, hem après moltíssim. Jo intento quedar-me sempre amb els missatges positius i això de la mirada de pau m'ha agradat molt i realment està a les nostres mans intentar construir més que destruir, no? La realitat és la que és i cadascú dintre del nostre petit àmbit hem d'intentar fer les coses el millor possible i de la millor manera. Si teniu alguna pregunta, tenim un micro de sala perquè la pugueu fer. Sé que al principi costa una mica, però veig que hi ha algunes persones que... No us animeu? Si no, també tenim a les persones que via Zoom ens estan escoltant. No sé si la Marta té alguna pregunta, tampoc. Estem molt pacífiques avui i no volem generar cap debat ni cap discussió. Crec que ens has convençut, sí. Molt bé. Doncs no sé res més, si us sembla ho donem per acabada aquesta primera ponència. Mira, hi ha una pregunta aquí davant, veig que s'han animat. Ara s'apropen amb el micro. Si pots dir el teu nom i... Hola, buenos días. Soy Claudio Ramsey del Museo de la Memoria de Chile. Me pareció muy provocadora tu intervención, especialmente en lo que era la promoción en materia de derechos humanos. Pero no vi nada en relación a los planes de estudios, a las reformas curriculares para incorporar todo lo que tiene que ver con la cultura de la paz, la prevención de la violencia, sobre todo en el ámbito intraescolar, pero en la formación ciudadana también, que parece esencial. ¿Cómo incorporamos eso en la estrategia de prevención? Eso. Felicitarte por la intervención. Sí, pues hi ha moltes maneres de pensar i de veure com podem incorporar tots aquests valors i totes aquestes reflexions en l'àmbit educatiu. Hi ha en el currículum, en el cas de l'Estat espanyol, hi ha algun tipus d'assignatures d'educació per a la ciutadania que implementen algun tipus d'aquestes reflexions. Però després jo penso que també hi ha, sobretot, moltes maneres de sensibilitzar pràctiques, diguéssim, no?, que a vegades són més importants. Sabeu, no?, que hi ha la discussió aquesta, si s'han d'introduir els continguts en una assignatura o s'han de fer vivenciar les coses perquè l'alumnat i el professorat i la comunitat educativa en general reaccioni, no? Jo penso que aquesta via és segurament la més important, no? Jo he participat en experiències amb gent jove en la qual el contacte amb certes coses els obre molt els ulls, no? Els fa reaccionar moltíssim, no? Per exemple, una experiència que hem fet xulíssim amb 300 estudiants de secundària al voltant de la problemàtica del refugi. No? De dir, sabeu tot això que està passant, doncs anem a veure per què es produeix aquestes situacions de refugi i per què hi ha molta gent com vosaltres a la vostra edat que ha hagut de marxar de l'escola, de casa seva, del seu país i anar a provar sort en un altre lloc. No? I recordo doncs, el presentar-los una noia siriana, no, l'Aixat, que realment havia fet això, que als 17 anys, quan tenia la seva edat, havia deixat casa seva, la seva escola, la seva ciutat per fugir de la guerra i que havia hagut de venir aquí i començar una nova vida, etcètera, etcètera. Doncs això, aquesta experiència concreta, real i directa, els va frapar molt, diguéssim, no? I els va fer veure com una noia com ells, que tenia la vida muntada i feliç, se'ls va anar tot en borris per la guerra i va haver de començar de zero, no? I això els feia entendre, per tant, que l'escenari de violència i de vulneració de drets humans no és una cosa abstracta, sinó que a vegades també els pot acabar
afectant a ells, no? O també l'experiència, recordo, de portar un Iwakusha, un supervivent de les bombes d'Hiroshima i Nagasaki, que, com sempre, no, amb aquesta gent, amb els supervivents, té aquesta combinació bestial, no? D'una persona gran, molt velleta, petita, que parlava molt fluix, però que tenia un poder enorme, no? En les seves paraules, en la seva convicció, a través de la seva experiència, no? Jo penso que tots aquests contactes del professorat i l'alumnat amb situacions reals de vulneracions de drets humans i de violència, però amb to positiu, que estan fent una tasca d'intentar canviar les coses, jo penso que això obre moltes mirades, moltes mentalitats, no? I fa que, efectivament, més enllà d'explicar moltes coses que s'han d'explicar, s'aprengui de cop el que suposa l'experiència de la violència i la vulneració de drets humans i, per tant, la necessitat de treballar a favor de la pau i el respecte als drets humans, no? No sé si hi ha alguna pregunta més. Sí? Sí, hi ha una altra pregunta. Bon dia, hola. Soc Berta González, vinc del Museu de Sant Cugat del Vallès. I bueno, com que he treballat també en el món de la cooperació internacional, he tingut aquesta sort i aquest privilegi. Quan anava parlant amb Jordi, em ressonava molt tot el tema d'aquesta violència estructural, no? Que és el que trobo que, bueno, causa gran part de les problemàtiques del món que tenim avui en dia, i és el que moltes vegades des de la cooperació internacional s'intenta fer alguna cosa, però tens una miqueta com la sensació que vas posant com parxes, no? en diferents llocs del món. Aleshores, bueno, una miqueta si podries fer referència a tot el que seria la violència que genera el sistema econòmic en el que vivim, no? O sigui que no, ho veig com... Hi ha les causes polítiques, no? Però trobo que hi ha un gran poder econòmic de lobbies, que segurament molts de vosaltres compartiu aquesta idea d'alguna manera, i no com idea conspiranoide, no? Però no sé si ens pots parlar una miqueta sobre aquest tema. No? Gràcies. Bueno, les tremendes desigualtats i vulneracions de drets humans que provoca el sistema econòmic dominant, no hi ha cap conspiranoia, és pura teoria i pura realitat. Vull dir, en aquest sentit no hi ha cap cosa que no sigui certa, no? La veritat és que per mi l'acusació principal que faria el model econòmic dominant és que no incorpora tota la població en el seu esquema. És a dir, que d'alguna manera... De la mateixa manera que com si fos un compte de resultats en el qual hi ha beneficis i pèrdues, no? És com si el sistema econòmic donés per fet que hi ha una part de la població que poden ser pèrdues. És a dir, que no cal que se'n surti, no cal que tingui dret a la vivenda, no cal que tingui alimentació, no cal que tingui accés a la salut pública, i que això s'accepta. I, de fet, l'única manera d'entendre per què hi ha tantes vulneracions de drets humans fonamentals en tanta part de la població és perquè hi ha aquest pressupòsit, si no se s'entén. És a dir, que jo sempre dic, mig en broma, però mig en sèrio, que si en una empresa els resultats no van bé, no, doncs els òrgans directius es reuneixen i prenen decisions executives clares, no? Perquè en aquest món cada any es moren milions de persones per fam, hi ha milions de persones que no tenen accés a medicaments necessaris per a la seva supervivència, no tenen accés a aigua potable i això els hi provoca malalties. Per què passa tot això cada any i no es reacciona? Doncs perquè no, es dona per descomptades aquestes morts i no hi ha, d'alguna manera, la consciència que s'han d'evitar aquestes pèrdues de vides humanes, no? Per mi aquesta és la crítica principal que faria aquest sistema econòmic, que en la mesura que incorporés a tota la població hauria de canviar les seves prioritats i hauria de canviar moltes de les seves premisses, no? Per exemple, una cosa, podríem parlar milions, però una cosa que a mi em sobta, no? És a dir, que tenim moltes regulacions sobre els sous mínims, diguéssim, de la població en molts estats democràtics, però no hi ha cap perspectiva de que hi hagi un control dels sous per dalt, diguéssim, no? Una cosa que es considera, seria com un atemptat a la llibertat, fer una limitació de sous per dalt.
en un món en el qual hi ha persones que cobren 100 vegades més que altres persones, i que això, òbviament, no es deu a les seves qualitats professionals, no senzillament es deu a les opcions de poder que han pogut aconseguir, jo crec que això no és de rebut. No és de rebut amb lògica econòmica, no és de rebut amb lògica de concepte i, no és, òbviament, no té cap mena de perspectiva des d'un punt de vista de drets humans i dignitat humana. No? Hi ha una sèrie de coses que s'haurien de plantejar que, des del que serien els preceptes oficials, no es volen ni qüestionar, no? Però està clar que això, que hi hagi sous astronòmics mentre hi ha gent que està en la misèria, no té cap mena de sentit, ni cap mena de lògica, ni cap mena de perspectiva. No? Per tant, bueno, no m'allargaré, però efectivament el sistema econòmic dominant és responsable de... directe o indirectament responsable de la mort de moltíssimes persones. És una mica el que apuntava quan parlava de les morts per fam de nens i nenes de menors de 5 anys. No? És una cosa que cap governant, cap persona amb responsabilitat col·lectiva, cap empresari, cap ningú hauria d'estar, diguéssim, tranquil mentre es passi aquest tipus de situacions que passen sistemàticament cada any. I, per tant, s'hauria de solucionar, s'hauria d'intentar prioritzar això. I només en la mesura que això es fes, després ens podem plantejar altres coses, però l'urgent, allò prioritari, seria evitar aquestes situacions de trinxament de vides humanes que es produeixen. No? No sé si hi ha alguna pregunta més. Bueno, jo, això de, com he comentat abans, la mirada de Pau m'ha agradat molt, molt. I com ens situem nosaltres davant dels conflictes? Penso que és la nostra responsabilitat pensar-ho com a mínim i reflexionar sobre això. La prevenció de conflictes és fonamental. La defensa dels drets humans hauria de ser una prioritat dels governs. Això també és un missatge que llenço per qui ho vulgui escoltar. I com no l'educació. L'educació per la pau i per la bona convivència. Moltes gràcies perquè ens has fet pensar encara més sobre aquest tema. I ara us convidem a un petit refrigeri que tenim aquí fora i després continuarem amb la jornada. Gràcies.